l'alè de la Terra. Com a resultat d'una forta acceleració en la rotació del nostre planeta, l'augment del magma roent comença a fondre el mantell. Quan grans masses del mantell i l'escorça terrestres es fonen i aquests materials sòlids es tornen líquids, augmenten de volum. Com a resultat, la Terra simplement s'expandeix des de dins i comença a augmentar de volum i es comencen a formar múltiples esquerdes. És a dir, l'expansió del volum del nostre planeta crea esquerdes profundes per les quals l'aigua de les masses d'aigua es filtra a grans profunditats, fent que desapareguin llacs i rius sencers. Aquesta extracció d'aigua per part del planeta es pot comparar amb una inhalació. Actualment el nostre planeta està inspirant. La següent etapa serà una exhalació. En el moment en què la rotació del planeta s'alenteix bruscament, hi haurà una expulsió d'una gran quantitat d'aigua de dins cap a fora. I hi ha molta més aigua sota terra que a la seva superfície. Imagineu-vos la quantitat d'aigua que sortirà del subsol quan el planeta farà exhalació. En el passat, durant aquesta etapa, quan l'aigua sortia del subsol, s'inundava i cobria grans muntanyes. Aquestes inundacions globals s'han produït repetidament a la Terra, com ho demostren nombroses troballes arqueològiques. La causa d'aquestes greus inundacions, que pràcticament van esborrar rastres de civilitzacions humanes, no podia ser el simple desglaç de les glaceres. La inhalació i exhalació de la Terra, aquesta és la veritable raó que primer porta a l'assecament de rius i llacs del que tots assistim avui, i després a les inundacions globals.